Pel primer, molt breu. És un anònim de l'any 1616. Descriu el bandoler així. Diu, s'acaben los bandoleros a la gente de las iglesias estando celebrando y al salir de la iglesia los degollaban. Quina visió creieu que es desprèn del bandoler? Els bandolers eren lladres i criminals o herois al servei del poble, tal com els descrivien els autors romàntics de la Renaixença com Víctor Balaguer. Amb aquesta pregunta parteix la ruta a la Barcelona dels bandolers i ho fa des de la plaça del Pi, on s'ubicava l'Arxiconfraria de la Puríssima Sang, institució responsable d'acompanyar els bandolers condemnats a mort durant les últimes hores. Barcelona era capital de Catalunya, com a tal capital de les institucions monàrquiques, i per tant hi havia tota una sèrie d'institucions que perseguien i executaven els bandolers. Executar un pres era sempre un acte públic que es feia per ensenyar qui manava i qui tenia el poder. La segona parada de la ruta és el carrer de Perot l'Ulladre, on es diu que hi va viure el bandoler Perot Roca Guinarda. Sembla ser que, en cert moment, incapaç de mantenir a la seva família, incapaç de mantenir els seus 7 fills, decideix entrar en el món del bandolerisme per obtenir diners, un modus vivendi que li permetés viure. La Barcelona dels bandolers és una de les activitats del certamen Barcelona Novel·la Històrica, que també organitza xerrades i col·loquis sobre aquest gènere literari. Ens agrada aquestes propostes de conèixer la nostra ciutat i que ens expliquin la història d'una manera molt didàctica, molt propera. Havia sentit parlar de Perot Roca Guinarda, havia estat a Sant Feliu Sasserra, a Oristà, i havia sentit parlar també del Serrallonga, no? Que és interessant perquè sempre et dona un punt de vista diferent de desmitificar les coses i veure que les coses tenen molts punts de vista i a vegades tampoc hi ha prou documents històrics per acabar de situar la persona en una època. El bandoler més famós i temut de Catalunya, Joan de Serrallonga, acusat de ni més ni menys que 50 assassinats, va ser condemnat a mort també a Barcelona, concretament a la plaça del Rei, on va morir a la forca davant d'una multitud. I és que aquell 8 de gener de 1634 els barcelonins van tenir festa per presenciar-ne l'execució.